Bona vesprada a tots i a totes. Avui, des de la Niuada, estem molt contents de presentar-vos les primeres jornades que organitzem, que hem titulades Jornades amb impacte positiu. Avui, en aquesta jornada inaugural, comptem amb dues empreses que podríem dir d'èxit en l'àmbit d'aquest impacte positiu, que és el concepte que sempre busca la Niuada com a centre d'emprenedoria social del Pacte Plana Alta Nord. Llavors, avui contem amb Josep Antoni de Mar de Fulles i amb Blas Agut de Mar de Boires. Avui la cosa va de mar. Ells suposo que us explicaran una miqueta ara en base a què van triar aquests noms i també ens explicaran, i una miqueta és l'objectiu d'aquesta jornada, tots diguéssim els entresijos de com han estat gestionant aquesta empresa, com la van crear, en què es van inspirar, una miqueta perquè veieu que empreses amb aquest estil són possibles i no és únicament sobre el paper, sinó que entre tots i totes puguem anar transformant el que seria l'economia i el model econòmic i empresarial que pugui haver-hi a la zona. Llavors, sense interrompre-us més ni xerrar més estona, us passaré el testimoni amb un d'ells, que serà qui començarà la jornada. Llavors, no sé qui preferiu que comenci. Vols començar tu? Sí, jo dic. Llavors començarem amb Mar de Fulles, que ens explicarà una miqueta tot aquest procés que han estat fent ells i que conegueu el seu model econòmic i empresarial en què consisteix, que és un hotel sostenible, ecològic, té moltes coletilles, no? Però sempre des d'aquesta visió. Al final és això. Perfecte, doncs us deixo a en Josep Antoni. Molt bé. Jo soc soci del projecte des dels inicis, però va ser idea d'una altra persona, que era una parella, eren els que tenien la responsabilitat de Greenpeace al País Valencià, eren els delegats de Greenpeace, i estaven farts de fotre's campanyes de sensibilització a València, no? Salvemos las ballenas, la gent passava per allà i què ballenes, no? Això, en València, salvemos el lince ibérico, i no n'he esgut mai a València tampoc del lince ibérico, i clar, aquells tenien la coseta de que volien fer alguna cosa vinculada al territori, per al territori, i sense cap tipus de problema per atraure un profit, no sols el profit personal, econòmic i autoempleament, sinó el profit ambiental i el profit social, el profit, el d'asguitar a tota la comunitat un poc d'eixes ganes de tindre un benefici. I es van posar a buscar perquè tenien la idea de fer un centre turístic, no sabien encara què seria. Un centre turístic. Volien que fora d'una zona rural natural, però molt propera a la civilització urbana. I van pensar que la Serra d'Espadà era un lloc especial, no? En aquest sentit, perquè tenia uns valors naturals importants, tenia molt de poblament disseminat, i a part d'això també tenia una proximitat als nuclis de població de l'Horta de València, de la Plana de Castelló, i podia acudir molta gent i veure quines actuacions volien fer. I van començar fins que van buscar un emplaçament que es pareixia idoni, no? I ahir és on vaig entrar jo, perquè jo soc enginyer ambiental i aquells, quan volien legalitzar a través de la figura de la declaració d'interès comunitari el seu projecte, la conselleria no es donava solució, no es donava legalització. I a mi em van contractar per a solventar aquest problema. I em van contractar de tal manera que em vaig fer soci i continue i porte tot el tema del que és enginyeria i assessorament legal. La idea, o aquells pensaven anar un poc en contracorrent, o pensàvem en anar un poc en contracorrent del que s'estava fent a Castelló i a quasi tot el País Valencià, que era anem a restaurar un mas, tot el món volia restaurar un mas. I nosaltres no volíem restaurar mas, no ens pareixia adequat, volíem fer un edifici supermodern, superguapo, sense tindre res que veure amb la història arquitectònica, que es pareix perfecta i està molt bé, però ja n'hi ha molta, i volíem fer alguna cosa innovador al medi rural. I van dissenyar amb un arquitecte jove, de Castelló, Xavi Salvador, vam dissenyar un edifici intel·ligent i sobretot un edifici integrat absolutament en la natura, fet en els materials mateixos de la natura
i respectant ja no les formes tradicionals de construir, perquè no les respecten, són altres formes, però sí els materials i la integració paisatgística. I vam crear una zona que, a part de restaurar tot el bosc de sureres que s'havia cremat fa molts anys, n'hi havia que netejar-lo, vam restaurar el bosc, moltes hectàrees de bosc, vam fer un edifici totalment bioclimàtic, amb l'orientació que toca per aquí entre la brisa, però que resguarde de tal, amb la inclinació de la coberta per a poder posar una central d'energia solar fotovoltaica, perquè no volien estar enganxats de la xarxa elèctrica, no volien fer passar cables pel mig del bosc, evidentment, que tinguera un pou d'aigua, utilitzant l'argila, que és el que tenim allà, la calç, que la tenim allà, la fusta, que vam utilitzar una fusta, al no trobar una fusta feta al País Valencià amb certificacions, vam anar al pi de l'Alsaïn, que és un pi produït prop de nosaltres, a l'estat espanyol, i un poc vam buscar inclús allò de dir anem a posar-li al terra algo especial de fusta, no. Vam anar a buscar un taulell ceràmic fet a Vila-real amb criteris de sostenibilitat que imitara una certa integració amb la fusteria general de l'edifici. Allò, vam fer un edifici que és un hotel de 10 habitacions, totes iguals, totes accessibles, totes en la mateixa orientació mirant la muntanya i totes fetes i amoblades amb un dissenyador valencià i una empresa que va fer l'immobiliari a escala, vull dir jo. Com van fer 10 habitacions iguals, el preu del disseny va baixar molt, inclús l'execució, i van poder fer disseny valencià sense tindre que anar a Ikees ni a cases de mobles d'aquestes prefabricades. A part d'això, van fer un restaurant que és, diríem, el nucli del projecte, en el qual volíem o teníem la intenció de fer alguna cosa especial, algo didàctic, que la gent poder educar a la gent en el respecte a la natura a partir de lo més important que fem al dia, que a part de dormir és menjar. Ara ho explicarem un poc més. I un albergue, perquè no tot el món es pot pagar una habitació d'hotel. Vam fer també un albergue perquè ve moltíssima gent que ve a fer estats de yoga, de tai chi, d'educació a la respiració. Hi ha moltíssimes tendències actualment que busquen espais com Mar de Fulles per a fer les seves activitats. I les habitacions de l'alberg són de absolutament la mateixa qualitat que les habitacions de l'hotel, amb el mateix mobiliari, exactament igual. L'avantatge és per qui no es permet el luxe de pagar una habitació d'hotel, té l'opció de compartir l'habitació amb l'habitació d'alberg a un preu més econòmic. I vam pensar que algo molt important era demostrar les coses caminant, que a part de tot això de tindre un hotel i tal, n'hi havia que intentar fer les coses caminant. Tots els criteris eren una meravella, demostràvem la mateixa aigua del pou, la tractem nosaltres, quan la utilitzem baixa un filtre verd en el bosc i es converteix una altra vegada en arbres perquè reguem els frutals i torna a l'aqüífer, fem un cicle perfecte, utilitzem energia solar, no devastem res. Per això de l'alimentació ens preocupava moltíssim, l'alimentació des del punt de vista creatiu, de fer bon menjar per a la gent, i tampoc, perquè igual que no volíem fer una restauració d'un mas, que volíem fer alguna cosa modern, tampoc volíem fer una cuina rural, pensem que això està molt cobert, volíem fer una cuina totalment innovadora, totalment moderna, en el medi rural, això sí, utilitzant els productes que es troben al medi rural. Tenim les nostres pròpies hortes, ens abastim a un radi de 50 quilòmetres de tot el menjar que utilitzem, absolutament, de productors locals, produïm el nostre propi oli, la mel es produeix allí. No produïm nosaltres, això és dir molt pretensiós, ens ajuden a produir l'oli de les nostres oliveres, ens ajuden a produir els experts la mel que es cria en les colmenes que estan en la finca de Mar de Fulles. Produïm el vi, produïm i etiquetem moltes coses. A part, fem una cosa que no la fa molta gent i és que envasem la nostra aigua, però és una qüestió pedagògica. És ensenyar un poc a la gent que l'aigua és un bé que és escàs, que no està allí perquè sí, no la regalen. És un pou, hem tingut que fer una inversió fent una depuradora de filtre verd, tenim que utilitzar plaques solars per a pujar l'aigua, tractar-la, bombejar-la, això té un cost. I ensenyem a la gent que beure l'aigua d'allà no és gratis. I si l'aigua té, encara que sigui un preu simbòlic, està embotellada, posa Mar de Fulles i està. Això és un poc
el resum del que volíem fer. Realment hem aconseguit moltes coses, hem trobat una gran oportunitat en l'actualitat, en aquestes èpoques de crisi econòmica, inclús en aquesta època de crisi sanitària, i és que hem notat un al·luvió de gent que vol anar a zones com la nostra, on una persona té metres i metres i metres de llibertat i de no coincidir en les masses. No és igual anar a un centre comercial que anar a un hotel enmig de la natura, no? I poder disfrutar d'intimitat, de moltíssimes coses, però sobretot de seguretat. I que a nivell, per exemple, d'oferta gastronòmica estem en un toc d'algo creatiu, imaginatiu. N'hi ha pel territori moltes experiències de cuina de gastronomia molt potents. El nostre és un només, el nostre es basa en el que vos he dit, en producte de qualitat, fet en la terra, tractat amb carinyo, però sobretot amb bons professionals de la cuina. Això també és un problema que pensava jo quan venia, que és un problema molt gran. Encara el nostre entorn no rep aquest tipus d'iniciatives amb molta facilitat, perquè trobar personal que vulgui treballar en gastronomia o en restauració, sabent què significa que això són caps de setmana, que són vacances, que no coincidir amb el ritme de la resta de la família, és molt complicat. És un hàndicap molt important. Podem parlar després. Què fem? Ens acoplem a lo que hi ha? Fem que els altres s'acoplen a nosaltres? És un poc molt complicat. Bo, el nostre projecte sí que ha aconseguit una integració en la zona on estem, vull dir, comprem tot absolutament en l'entorn de la Serra Espadà i la zona, vull dir, inclús el peix es compra de la llosa de Borriano de València, la carn, el corder es compra allí també a la Serra Espadà, el Midíjar i l'Iber, els formatges, absolutament tot, a part del que es produeix allí, i hem aconseguit un reconeixement un poc a que no eres un lloc on estàs molt a gust enmig de la natura, sinó és un lloc on vaig a menjar molt bé, o on vaig a dormir molt bé, perquè les habitacions són molt boniques i la veritat és que és molt bonic, les vistes i tal, però jo crec que avui dia un referent de marca del que és un turisme fet al medi rural, al medi natural, però no és un turisme rural, és un ecoturisme, però seguint tendències de disseny, de qualitat en el sentit que entenem la qualitat i una aposta un poc per aquesta innovació que és fonamental en tot el nostre medi. El nostre medi no pot viure del que ja té. El nostre medi té que innovar, té que crear per a donar una oferta diferent, que es posicioni. Perquè jo crec que el model que us comentava, i no era una risa, però això de restaurar un mas i fer menjar casolà és un model que ja existeix, que ja coneixem, que ja ha funcionat, i ara hem de buscar, crec, aquests nous models que nosaltres hem encetat juntant amb altra gent i pensem que és el que més pot atraure i més pot donar una diferenciació. Moltes vegades pense que no hem d'adaptar-nos al model econòmic que ja refent-lo o donant-lo matisos, no. Nosaltres, l'entorn rural i natural, ja tenim un model econòmic i social diferent que és el que hem d'exportar cap als altres, no és al contrari. Després d'este rotllo, gràcies. Digueu-me perquè me'n passe, comença a parlar, no sé què dic, i així sou perillosos en aquest sentit. Bueno, es diu mar de fulles perquè allò és un mar de fulles. Com no paren de caure les fulletes de les suretes dels alcornocs, no és que hi hagi fulla quan cau, és que cau tot l'any. Allò, el bosc és com si fos un mar de fulles. Quan passa l'aire es veuen inclús les zones. I alguna vegada he vist algun peix. Doncs bé, si vols, passarem ara que ens expliqui Blas Mar de Boires i a continuació farem una miqueta de debat. Si alguna persona vol intervindre, vol fer-li alguna consulta o vol fer alguna anotació o aportació. Jo m'ha quedat amb la frase que has dit de no hem d'adaptar-nos al model que n'hi ha, sinó que s'ha d'exportar l'ambiental. O sigui, hem de poder créixer d'aquest model. No hem de fer... No hem d'inventar res nou, està tot inventat. Llavors agafem aquest model que ja existeix molt abans que el model actual que tenim i anem a tornar-li a donar aquesta vida. I això és la idea. Llavors, doncs molt bé, si vols, Blas, si vols començar la teva exposició, necessites? Espera, que t'ho faré. Quasi que em giraré i ho podré veure també.
com a presentació. Si voleu, per a que no se m'oblide, us explique el nom de Mar de Boires. Mon pare era de la Serra, en Galceran, un poble limítrof de Benlloc, i des del mas de mon pare, quasi tots els dies de matí, excepte els dies que fa aire, se veu la plana de l'Arc, la boira. Aleshores fa això, Mar de Boires. No res, començaré dient que és el que m'ha portat fins ací, fins a estar xerrant de la meva empresa davant de vosaltres. Primer que res, la situació familiar, ¿vale? Els meus pares i avis eren agricultors i ramaders, però de diferent manera. Els meus avis eren agricultors i ramaders a temps complet, però era, diguem, una agricultura i una ramaderia de subsistència. Ells realment no traien, sí, traien algo de valor econòmic, però més que res el que cultivaven i els animals que criaven era per a alimentació. En canvi, en el cas dels meus pares, no era una agricultura a temps complet, era una agricultura de cap de setmana. Els meus pares van néixer a finals dels 50, diguem, la seva joventut va arribar sobre els 80 o això, i van haver una despoblació molt gran dels pobles de l'interior i se'n van anar a viure a Castelló. Aleshores treballaven entre setmana a Castelló i pujant el fin de setmana al poble. Després, l'altre punt molt important són els estudis que vaig estudiar. Soc biòleg per la Universitat de València, màster en protecció integrada de cultius en la Universitat de Lleida, i quan estava fent el projecte final de màster, els professors de la Universitat de Lleida i els de la Universitat Jaume I tenien una col·laboració molt estreta i vaig tenir l'oportunitat de fer la tesi doctoral. Això va ser el 2011, en plena crisi, vaig tindre una oportunitat molt bona. I després, sobretot, l'ajuda de la família. O sigui que sense l'ajuda de la família no és molt difícil començar. Després, me'n recorde que al final ja de la meva tesis ja tenia que decidir si continuar en el món de la universitat fent un postdoc a l'estranger normalment o, diguem, continuava en les terres dels meus pares. I jo ja començava a dibuixar què és el que volia, ¿vale? Per exemple, ara us expliqué en què costa la meva explotació agrícola. És de secà i costa d'unes 30 hectàrees, però he reduït sobre 25 i probablement encara reduiré més. Ara després us aniré explicant el per què. Bueno, el motiu el tenia damunt de mi. Les finques estan a l'interior de la Plana Alta, sobretot en Vall d'Alba, la Serra d'en Galceran i Benlloc. Varia molt la seva altitud, varia des dels 300 metres, que estarem a Benlloc i a Vall d'Alba, fins als 750 metres d'altitud de la Serra d'en Galceran. I això marca molt les opcions que tenim. I després una pluviometria mitja d'uns 480 litres d'aigua per metre quadrat i any. Realment és una pluviometria ruïna, hi ha anys més bons, més ruïns, però no me queixo. Després, què és el que jo volia de la meva empresa? Primer que res volia diversificació de cultius, no volia dependre, el cultiu per excel·lència avui en dia és l'armeler, no volia dependre de l'armeler, perquè el dia que pegue una baixada de preu, no costa res. I per això us puc fer participar? Sí. Si no, digue'm aquí ja... Això és una imatge d'un programa de parcel·les agrícoles, ¿vale? Què és el que veieu aquí? Les línies roges delimiten les parcel·les, ¿vale? Què és el que veieu? Que els molestors de la rat, no? No. Que estan a diferents altures.
Sí. Vale, això és el Mas d'en Coll, el Mas de Montpare, situat a la Serra d'en Galceran, a 750 metres d'altura. Com bé heu dit, normalment són finques molt estretes i, per exemple, d'esta finca a esta hi ha probablement un desnivell de 2 o 3 metres. O sigui, són finques molt difícils de mecanitzar i molt difícils de treballar. Doncs així el que se va ocorrir va ser plantar safrà. El safrà és un cultiu molt manual, no necessita mecanització i el pots sembrar en un metro. En un bancal d'un metro pots ficar safrà. I difícilment pots ficar alguna altra cosa més que sigui mitjanament o que sigui viable econòmicament. Aquesta és la flor del safrà. Mireu, este bancal probablement no tingui més de 2 metres d'ample. I ahí pots ficar una muleta, un tractoret xicotet, però poc més. Estos són els bulbos del safrà i això va ser quan els sembràvem, ¿vale? Se sembren sobre el mes de juny. I així estiguem la muleta fent els cavallons per a darrere anar plantant els bulbos de safrà. Això és un altre tipus de zona, diguem. Així, si veieu, les finques ja són més grans i són molt més planes. Així, estem a la plana de l'Arc. ¿Vale? Així, quines diferències hi ha respecte a les finques del Mas d'en Coll? Així, són finques en molt bona terra, molt bones, però que solen patir problemes de gelades. Normalment, algun any hi ha perill que gelen les varietats tardanes d'ametller. I així el que vaig plantar va ser a nous, per produir nous, i després el pistatge. Aquestes dues espècies són espècies que floreixen molt tard, floreixen finals de març, principis d'abril. És a dir, que és molt difícil que te gele estos cultius. Vale, aleshores, diguem que vaig diversificar, a part de l'armeler, vaig diversificar en safrà, en obert i el pistatger. Després, què és el que volia també jo? Volia la venda directa dels meus productes. O sigui, jo això vaig acabar la tesi el 2015, vaig estar encara un any més al laboratori. 2015 i 2016 recorde que el preu de l'armela marcona rondava sobre els 2 euros. L'any hi havia un any que inclús l'armela comuna se va arribar a pagar 3 euros. Al 2017 va passar de pagar-se a 2 euros a 8, quan el preu de venda al públic era exactament el mateix. O sigui, no va baixar ni un cèntim. Aleshores no és el mateix fer càlculs de ganàncies a 2 euros que a euro 20. Aleshores, i veient que el preu de l'armela de cara al públic no havia baixat res, dic, pues així tinc que fer alguna cosa. Vale, aquesta imatge és un poc un resum, aquestes són les primeres etiquetes que vaig fer de tot el procés, ¿vale? No considero que hagi sigut molt complicat, però ha tingut la seva cosa. Per exemple, el més difícil va ser, jo ara principalment el que tinc és ametlla, algodó nou i també safrà. I jo volia transformar principalment l'armela, que és el producte en el que més produïsc. Vaig cavilar diverses opcions de comprar ja l'armela marcona, pela i jo tostar-la, però això enseguida la vaig descartar. Inclús comprant armela marcona no tenia res que veure en la meva armela marcona. És a dir, jo no podia vendre, diguem, a un preu que jo considerava just, aquesta armela
que per a mi no era lo suficientment bona, no era igual de bona que la meva. Després, descartat que no podia comprar l'armela Marcona perquè no me pareixia prou bona, vaig estar pegant-li moltes voltes a una trencadora d'armeles, perquè sense una trencadora d'armeles no hi ha negoci, perquè no pots estar trencant el martellet. És un tema molt complicat perquè crec recordar que en Espanya hi ha una dotzena de trencadores industrials, o sigui, una dotzena. 12 empreses controlen l'armela a nivell nacional. Aquestes 12 empreses tenen trencadores que no caben així en esta sala. Ni en esta sala ni en 10 sales com esta. Aleshores, jo per a començar en un projecte que no sabia realment com aniria, jo no podia embarcar-me en una trencadora que trenque 1.000 quilos hora d'armeles. Impossible. Aleshores, després de moltes voltes, vaig trobar una empresa que m'estava parlant abans, així al polígono de Vall d'Alba, que feien, diguem, maquinària industrial alimentària un poc a medida. I aleshores, a partir d'ahir sí que, diguem, que vaig poder començar. I així ara venen els meus productes. Sobretot jo em venc a xicotets comerços. Per exemple, així a Benlloc li porta armeles a Perito, al restaurant Perito, després a la panaderia dels Ibarsos, a Borriola una tenda xicoteta, també aixina de tipus de productes locals, i a Castelló a panaderies i a carnisseries i també verduleries. O sigui, venc a xicotets comerços, quasi també familiars, tipus el meu. Això és l'armela Marcona, només trencar. Aquesta és l'armela Marcona pelada. Aquesta és l'armela Marcona pelada i tostada, però sense res més. I després el producte estrella, diguem, és l'armela Marcona pelada, tostada en oli d'oliva i sal. Això és el que més se ven en diferència. Després, així teniu el safrà, que vam vindre a gravar-nos de Terra Viva. El safrà l'envàs en uns tarros de cristal d'1 gram i també el venc als mateixos comerços. Després, també una altra cosa, jo sempre cavile coses que no són justes. Tots els agricultors que produïm armela, venem l'armela i te la paguen en base al gra, al rendiment. Si per exemple te trenquen l'armela i fas un 22% de gallo, doncs te paguen el preu que vagi, un 30 o 30, o 40 o 40. Però ningú te diu res de la crosta d'armela. Quan és pràcticament el 75% de lo que tu estàs venent és crosta d'armela i ningú t'està donant un duro per aquesta crosta d'armela. Però el qui la compra sí que li treu rendiment econòmic. Aleshores, la meva idea era en la crosta d'armela calentar el forn per a tostar les armeles. Vaig estar preguntant i això és possible però també en forns industrials, en forns de panaderies grans. Entonces una altra vegada estem en el mateix problema que en la trencadora d'armeles. Entonces diguem que de moment aquesta idea s'ha quedat aparcat i ara el que faig en la crosta d'armela és la venc a una granja del costat del meu mas i ells a canvi me donen fem. O sigui, no era la idea que jo tenia en un principi, però per almenys li trac rendiment a un producte. Jo, la primera vegada que vaig anar en el remolque i vaig a buidar les costes d'armeles i me van donar 4 remolques de fem a canvi, me vaig sentir
super orgullós. Tota la vida no ens han donat un duro per això i realment ho he portat a 2 quilòmetres d'on trenquen les Armenes. O sigui que realment és tot molt, molt local. I l'agricultor què fa amb això? No, l'agricultor no fa res, perquè segons això... Segons com... Perdona, el ramader què fa? Calenten les vaques. I diguem ara, hasta si hem arribat, ¿vale? A dia d'avui estic en un obrador, en un almacén, en un xicotet almacén a Vall d'Alba d'un tio meu i veiem que la cosa va mitjanament bé. M'estic plantejant ja fer-me un obrador en un almacén meu. Estic, diguem, esperant les ajudes líder que eixiran a finals de juny i el que m'agradaria és fer un obrador de l'estil de Marrefulles, sobretot en el tema de l'eficiència energètica, perquè realment la trencadora és una trencadora que no gasta molta llum, després calentar l'aigua per a escaldar les armeles en plaques solars, calentar l'aigua, o sigui, realment en aquest edifici jo no necessito molta energia, entonces m'agradaria que fos un edifici com Marrefulles que no estigués connectat a cap tipus de red. I diguem que això és tot. Bueno, jo volia agrair-vos sobretot la vostra participació en aquestes jornades i llavors ara obrirem una miqueta el debat perquè com així hi ha gent que està començant amb les seves idees o que està cavilant certs projectes, crec que seria prou interessant que poguéssim compartir inquietuds o dubtes relacionats amb el tema. Llavors, no sé si algú tindria alguna consulta directament o començo jo i després us aneu animant. Tu tens una consulta, Carla? Doncs sí, si vols. A mi m'agradaria preguntar a Blas si tenen en ecològic, si no tenen, si s'ho han plantejat i quines dificultats veuen en el procés i bueno, què penseu també de les certificacions en ecològic. Vale, no estic certificat en ecològic, hi ha finques que són en ecològic perquè no pot entrar res i se pot produir en ecològic, però per exemple on sí que podem entrar en el tanque de pulveritzar, mon pare m'ajuda molt i pues bueno, això està aixina i de moment crec que se podria arribar a produir en ecològic, sobretot l'armera. Heu estudiat si convé o no convé, o tema gestió, papeleos, tema de viabilitat econòmica, perquè ja que estem la majoria en aquest manegat, no? Més el tema de la viabilitat econòmica, el que he mirat, diguem, vaig estudiar biologia i un màster de protecció integrada de cultius, el que he estat mirant i no fa molt són productes alternatius ecològics que se puguen aplicar i per allò veure si realment puc protegir a l'arbre en aquests productes. I jo, després, el tema de certificacions, vaig cridar un dia al CAE, me pareix, i bueno, me van dir que m'enviarien informació, se l'haurà passat i encara no me l'han enviat, perquè tindré que tornar a cridar. Realment no sé el tema de papeleos, entenc que serà algo pesat, supose. Jo si veig que me suposa molt de temps, perquè és que al final en una empresa tipus la meva que són, diguem, 2 treballadors, has de ser molt eficient en el temps. O sigui, el temps
són diners, són molts diners, molts diners. Aleshores, si a mi certificar en ecològic me suposa una pèrdua de temps, no ho certificaré. Ara, això no significa que probablement jo vaig provant aquests productes que he estat mirant i que sí que ho faig en ecològic, però després me quedé ahí i no ho certifique, encara que els meus productes siguin ecològics o quasi. Entonces, depèn de la burocràcia, que no sé quina serà. Quan descobris que si funcionen els nostres productes ja m'ho diràs. No estaria molt bé. A mi m'agradaria saber com ha variat la vostra idea des de que vau començar, perquè això és un tema que els emprenedors moltes voltes venen amb la idea i la cuiden com si fos un xiquet, com en el destingut, i mai pot canviar. I entenem que les idees van variar molt i entenem que la vostra idea inicial no serà la mateixa que quan va començar, que inclús a dia d'avui. Llavors volíem saber una miqueta si creieu que la vostra idea ha variat molt des d'aquest inici. En el nostre cas moltíssim, ha variat en molts sentits. Sobretot ha vingut marcat aquestes variacions des del punt de vista financer. Però una cosa, no és que no vulguem aconseguir totes les coses que volíem aconseguir, però sí que és veritat que el temps és molt diferent al que tu has previst i que tot el límit de la teva capacitat financera. A part de les idees, el treball, de l'esforç, de la creativitat, hi ha una cosa que és innegable, la veritat és que estàs esperant les ajudes del líder, doncs tu esperem també que ens recolzen, però sobretot a l'hora de quina banca és capaç d'entendre un projecte en l'entorn rural és més complicat. Abans teníem la banca més ètica que eren les caixes d'estalvis, les caixes rurals, això ha desaparegut, ara tenim un entramat financer que no té res a veure amb això. Nosaltres el projecte Mar de Fulla s'ha financiat d'una banca ètica que es diu FIARE i a part d'això de FIARE, que és una banca ètica total, també hem utilitzat una plataforma de crowdlending, o sigui, de gent particular que ens ha financiat a canvi d'un preu just dels diners sense que intervinga cap banc. Una plataforma de crowdlending. I això és el que ens ha derivat. Tenim a l'horitzó fer moltíssimes coses de les que encara no hem pogut fer i pensàvem que ja teníem que haver fet, però vull dir jo això. Les circumstàncies financeres, ambientals, la integració en l'entorn van marcant les desviacions. Tampoc se pot fer res sense haver consultat al territori si estava bé fer-ho. I això també ens ha fet variar moltíssimes coses que volies haver implementat. No pots anar en contra de la gent que viu al territori. Això és una veritat. Primer has d'analitzar si les teves idees de projecte de vida s'encaminen cap a el que vol la teva comunitat, on vas a viure. I això és un factor a tindre molt en compte. I en el teu cas, Lars? Realment, continua variant a dia d'avui. És una cosa... A veure, la primera vegada important va ser... Jo me vaig fer agricultor, me vaig fer autònom a juny-juliol del 2016 i van néixer les ajudes de jove d'agricultor aquest mateix any, de primera instal·lació. Jo comptava, diguem, en que me donarien l'ajuda, com no li tenen que donar l'ajuda a un doctor en ciències agràries que se vol dedicar a l'agricultura, doncs no me la van donar. Vale? Aleshores, això va ser el primer revés que tu comptes en un finançament que no va plegar. Però realment, inclús estic content perquè que no me l'hagin donat, perquè hi havia uns requisits que complir i gràcies a això he pogut anar jugant, he pogut reduir la meva superfície per dedicar-me més a trencar. O sigui, jo en la meva primera idea no va ser en seguida processar els meus productes. Era una idea que tenia a llarg plaç, però està allí. Però al veure que no me van donar l'ajuda, va baixar el preu de l'armera, això m'ha fet canviar la meva primera idea original. I a partir d'ahí han vingut més idees, inclús a dia d'avui continuen idees que 2 setmanes les tinc, després les descarte perquè ja sona. Sí, o sigui, les idees no paren.
Sobretot creiem que és important aquesta enginyeria financera i no basar-ho, o sigui, esperant les subvencions moltes voltes, el que els passa als emprenedors és que munten l'empresa en base a la subvenció. I clar, realment el procediment ha de ser una miqueta invers. La monto i si em dona la subvenció, molt millor, però no directament amb aquesta idea. Llavors, perquè si no entenc que serà... No que tu l'apuntessis directament pensant en la subvenció, però clar, seria un cop molt fort al quan te van dir, escolta, no t'adonem la subvenció. Hi ha un cert canvi de tendència en aquestes coses, perquè moltes voltes les subvencions són una forma de pagar els projectes. Perquè estàs pensant, no la puc fer perquè si la convocatòria després, si no podré ajustar-me i això. I estic veient que algunes subvencions ja preveuen els projectes que han començat abans. I això és una bona tendència, perquè a la fi i a la cap tu no pots parar els projectes i l'economia o el cicle de cada cosa perquè marques unes rutines anuals, que és una convocatòria al mes de març, i el que he fet en gener no val, això és important. Les subvencions són importants i més quan afavoreixen unes condicions d'inferioritat. Això no és més que justícia distributiva, però evidentment els projectes tenen que tindre una base sòlida, una idea d'un pla de negoci. Estem en el mateix medi que els tiburons que se'ns menjaran. I les subvencions són quasi un intent de baixar el teu pla d'amortització. Us ho prenem això, o de fer algunes de les coses que no podies haver fet i ara tindràs l'ajuda per a fer-les. Però, vull dir jo, hem de pensar i hem de demanar a l'administració, sobretot en un món com el món rural, que és impossible que n'hi hagi convocatòries anuals i pugues perdre't una subvenció per haver-ho fet un dia abans o després. Això és un poc... Ahir n'hi ha debat contra l'administració. A veure, jo la màquina de trencar meles deu fet 2 o 3 anys que la tinc. Vaig estar mirant les ajudes líder per a indústria agroalimentària i al final vaig decidir no demanar-la. Perquè no... que moltes vegades, si és una quantia elevada, doncs probablement sí que te valgui la pena, el que es diu, frenar un poc el teu projecte, que hi ha vegades que no sé si val la pena, però moltes vegades quan són ajudes de 3 o 4.000 euros, jo crec que realment no val la pena, perquè tens que perdre molt de temps per a que després el que t'han donat tribute a la teva declaració de renta de l'any que ve. Doncs si estem parlant de 50, 60, 70.000 euros, però potser sí que dius, bueno, doncs vaig a fer-ho bé i m'espero. Però inclús així, jo a dia d'avui us he dit que vull fer un obrador i realment encara no sé si realment demanaré l'ajuda líder o no. Tinc que veure bé, perquè realment igual dic, mira, no me val la pena i m'ho vaig jo fent. Justament és el cas que el líder, les facetes que no està subvencionant d'una forma forta són les agroalimentàries o les agrícoles, perquè diu que ja està la FAC i ja està les agricultura directament. Just en algunes en les que gent com tu ha tingut un problema de baremació en alguna ajuda i passa molt a salir. I a part d'això, que moltes vegades realment no val la pena, jo el que crec és que hi ha un problema de no saben filtrar, per a mi no saben filtrar el que és un bon projecte i el que no és un mal projecte. I moltes vegades és un café para todos, però no para todos. Entonces, dius, si és café para todos, és café para todos. I si no és café para tots, no. Per això jo en el tema de subvencions potser abogaria més per beneficis fiscals, perquè al final moltes vegades les subvencions sempre les pesquen els mateixos. Sí, n'hi ha certs professionals de les subvencions. Para jo, una vegada això diu, ayer tuve un sueño, no coses que passen. M'imaginava, quan vaig començar a emprendre projectes fa molts anys, jo pensava que hi hauria algú a l'administració que diria, no, home, no, tu has fet això, doncs tu te mereixes. No hauries d'anar tu, no sé, és que vas apartant els fenassos per veure si trobes l'altre, no? I no, escolta, hauria ser la pròpia administració la que diguera, no? Jo reconec el teu treball, el teu esforç, n'hi ha aquest camí i altre i facilitar les coses per a rebre aquestes ajudes si realment el que es vol és generar empleament de qualitat i oportunitats, però no, n'hi ha un món horrible, és veritat. Primera, ocupació, millora.
la PAC, les derivables, ajudes a renovables, i al final no saps. I has de ser un professional, a més, perquè has de fer unes memòries tècniques d'una qualitat que t'obliguen a contractar a despatxos que són despatxos que s'han especialitzat i que després van a per tu a dir-te ai, sí, t'esta convocatòria, què vas a presentar? Forçant-te inclús a que presentes alguna idea quan no l'acabes tu de... Jo crec que no sé, igual part de, per exemple, la figura, una OCAPA, no? Que tu hauries d'anar a una oficina, a algun estament públic per a dir tinc aquesta idea de projecte i que ells mateixos digueren, escolta, doncs, esta línia, ni esta línia, ni esta línia, i així està l'administració pública per a fer-te les memòries que tu no pugues fer. No n'hi ha ningú que recabi aquesta informació i te la posi a l'abast, perquè a la fi i a la cap el que necessitem és que la societat despegui l'espentonet. Ja estarem nosaltres després per a remar, però l'espentonet és principal. I això, molt bé, hi ha moltes coses, jornals, històries, però realment jo crec que hi hauria d'haver una administració compromesa i responsable en ajudar als projectes. I els medis estan, però de vegades tens que nadar entre el despatxo de Garrigues Walker que m'ha vingut a dir-me que demani una subvenció d'innovació perquè jo he fet una màquina que trenca les armes. Són locures de veritat. Quan el que m'han de financiar o han de fer és simplement ajudar-me a comprar una màquina que jo, si no, tindré que estar 10 anys amortitzant i ha d'amortitzar en 6, no ha d'amortitzar en 10. Això són números gordos que diuen, no? Són molt fàcils. I per exemple, en el tema de la burocràcia que vos deia, quan vaig estar mirant fa 2 o 3 anys que me financiaren, crec que era el 30% del preu de la màquina de trencar, que això suposa 3 o 4.000 euros. O sigui, resulta que aquesta màquina havia d'estar en una nave o en un local al meu nom. O sigui, en escriptures al meu nom, dic, a veure, tinc 30 anys. Dona gràcies si tinc un almacén que és dels meus pares. O sigui, que m'has de donar 3 o 4.000 euros. Vols que me n'haig de tants papers per canviar-me de nom? No te compensa. És que... No sé. És que no sé per què fan... Per això sempre dic que al final els qui s'importen moltes vegades la subvenció són probablement gent en un bagatge darrere que ja té un colxó econòmic i que realment no es fa falta. Jo t'he posat l'exemple d'algun cas vist, d'algú que demana una subvenció, fa la inversió, li donen un 40% de la inversió, té que pagar al despatx que li ha fet la tramitació el 10%, i a part després ve la tributació, perquè les subvencions tributen, això és una altra. Les deduccions fiscals no tributen i estan molt bé, però és que les subvencions tributen al tipus que te toqui i te poden fer inclús elevar el tram del tipus positiu i moltes poden ser menys alguna cosa, vull dir jo, sincerament, hauria que estudiar un poc això, que està molt bé que ens ajuden, però que ens ajuden un poc d'una forma útil i que no tinguem que viure i que volem en aquestes situacions. Igual en aquest sentit. Igual en aquest sentit és el que diem també del canvi de mentalitat, que estem parlant de projectes socials, d'emprendiment social i estem en un sistema que encara no ha arribat a aquest punt i sempre diuen que l'administració va un poc darrere a les necessitats que tenim i igual sí que s'haurien de refer criteris i de realment ficar el que al final estem en un centre d'emprenedoria social, sigui agroalimentari o no, i bueno, tot això ho enllaça en una reflexió que comparant els vostres projectes al final heu fet d'una dificultat alrededor d'un territori, heu fet heu creat la vostra diferenciació i d'alguna manera aquest valor no és econòmic i no és econòmic. Al final l'economia també és la gestió de tots els recursos i en el sistema en el que estem igual aquesta gestió no se contempla i ahí és on van a parar les subvencions a les persones que simplement miren l'econòmic i és un poquet el trencament dels models. Des del moment en què els nostres plans de negoci són iguals que un pla de negoci d'un inversor, algo falla. Has de presentar el mateix pla de negoci, els mateixos paràmetres. Com vaig explicar a algú que tingui els mateixos paràmetres de rendibilitat que té un fons d'inversió i tenen el mateix dret que jo a demanar una subvenció? No ho entenc. Ho has dit molt bé. Hauríem d'inventar una altra cosa, una altra forma de cribar
i de que valoren realment un projecte i de la seva repercussió. Ara ens demanen que diguem quantes dones n'hi ha contractades, quantes persones amb una, no sé com se diu ara, una disfunció correcte. Ens demanen unes coses que per a els menudets són més difícils. O sigui, pareix que siguin un avantatge perquè són capaços d'integrar, però no és veritat. Una empresa gran té moltes més possibilitats de tindre 3 persones en disfuncions i moltes dones contractades. Nosaltres, per exemple, n'hi ha moltes dones que participen d'un projecte del món rural i tenen tan disseminada la seva economia que no tenen una alta laboral o participen d'una altra manera, molt poques hores, i no que mos demanen qui són els nostres UTA. És que els paràmetres no han de ser els mateixos, és impossible. Quin és l'efecte multiplicador del teu projecte en el teu territori? Això seria una bona forma d'intentar donar-nos més oportunitats, si no estem fent el mateix de sempre. Perquè una volta, diguéssim, deixem el tema de l'administració, subvencions, etc. Creieu que la gent, els vostres clients, com perceben el preu que oferiu? L'entenen realment? L'arriben a entendre? Esteu fent pedagogia per això? O com actueu? Perquè entenc que, a més, els projectes que es creen dintre de l'emprendiment social generalment solen ser més superiors a el que podria ser la mitja del mateix producte d'un àmbit més convencional. Llavors, no sé si els vostres clients com perceben els preus. La relació qualitat-preu és molt superior. Molt més que la diferència de preu. La diferència de qualitat és abismal. Ho percebem molt bé. I a més, jo crec que és un filtre que has de fer, seleccionar bé qui és el teu client. El teu client és algú que sap apreciar la dificultat de la teua creació, no? I del teu procés. És vital. Sí, jo crec que són dues empreses un poc diferents, però que al final és el mateix. Jo, per exemple, tinc conegut que me diuen: tu vens les armeles massa barates. O sigui, que compren les meves armeles i me diuen: tu les vens massa barates, no les pots vendre a aquest preu. I m'ha quedat en blanc. La relació entre el preu i la qualitat que pensem és molt més elevada. Jo crec que els meus clients jo crec que no es pareix que sigui un preu excessivament elevat perquè, com he dit abans, venc sobretot als xicots comerços. O sigui, panaderies, carnisseries, verdureries. O sigui, són comerços, diguem, que la gent que va comprar a aquests comerços no va comprar a Mercadona, els productes que compra allí. Aleshores, tu quan vas a comprar un xicot de comerç familiar ja estàs predisposat a pagar un poc més perquè ja saps que els productes que hi ha ahí o que fan ahí probablement costen més de fer que és d'un supermercat. Normal. I per donar-li aquest valor afegit, feu pedagogia per xarxes socials? O sigui, com arribeu a que aquest client pugui percebre que el teu producte és de més qualitat? Jo crec que provant-lo. Nosaltres vull dir és que sobretot és en el menjador, no? Vull dir, quan expliquem cada plat, el personal explica què és aquest plat, de què està fet, on està comprat i què significa. Sí, es fa pedagogia, claríssimament. I és fàcil. En el nostre cas és molt fàcil. L'aigua, ensenyem que és un bé escàs i l'energia es produïda allí. Hem cuidat dels arbres, es veu molt clarament. No fa falta ser massa explícit per explicar les coses. Donant pinzellades, la gent se'n va en un aprenentatge molt fort. Jo diguem que sobretot ho explique és als jefes als amos dels comerços, els ho explique i moltes vegades ells agraeixen molt aquest tipus d'empreses perquè moltes vegades ells, a part si són panaders, a part de fer pa i pastes, potser tenen una bolsa de papes García, unes armeles de les meues. Ens agrada tindre producte d'ací. Per exemple, a la panaderia dels Ibarços, quan ve la gent de cap de setmana, què és típic d'ací? Doncs mira, tenim aquestes armeles. Doncs jo crec que en el meu cas em faig més
pedagogia, diguem, és en els amos dels negocis. I moltes vegades quasi que ni fas pedagogia, sinó que ells volen aquest tipus d'iniciatives. Aportes valor també. Sí. Molt. Mira, parlant dels despatxos que se dediquen a demanar subvencions, vaig parlar en un despatx... N'hi ha de bons, Sí. Com he dit abans, per mi el temps és or. ¿Vale? I jo moltes vegades, si al final demanen l'ajuda líder, jo crec que és molt difícil que jo pugui fer tot el tema de papeles. Entonces vaig cridar, me va passar el contacte d'un despatx d'abogats que se dedica a tramitar ajudes. Entonces l'home, l'abogat, per filtrar un poc si valia la pena el meu projecte o no, vam estar parlant igual 3 quarts d'hora. Vam estar parlant. I ell, clar, ell ronda per si, pues té clients que li han donat subvencions per així, i me pregunta, i tu on les penses les armeles? I pues mira, pues a la panaderia dels Ibarsos. I pues les he provat. Saps? I no és de per així, és de, diguem, per la zona de Segorbe. I dic, hòstia, quan me va dir que les havia provat, pues me vaig sentir orgullós. Això està molt bé el que has dit, és molt curiós i això, algo que tu no te dones compte que passa i està passant, que hi ha algú que te coneix per una altra banda, però ja te coneixia sense saber-ho. Sí. És l'efecte multiplicador de veritat. Jo volia fer una pregunta perquè estem veient que d'empreses socials i sostenibles realment hi ha molt poques al nostre territori, que és complicat trobar, i per a canviar el model productiu i el sector empresarial a una economia més social i sostenible, quines accions creu que no s'estan duent a terme o què no estem fent bé per a evolucionar d'una economia tradicional que ja veiem es beneficiarà o ens porta a canviar a un territori on l'economia sigui més social i sostenible? Que estem fent mal. Claro. Jo crec que una o quines oportunitats tenim per fer aquest canvi? Que ho has dit tu abans, antes de començar. Jo mateixa realment, jo no... Ha dit d'ell abans... Que no som conscients que ho fem bé. Claro, jo realment no dic, pues vaig a fer això perquè és social. Jo realment ho faig perquè crec que és lògic. Jo no, les meves medides no van en direcció, no, això és el que s'ha de fer per a ser més social, més sostenible. No, jo realment faig i resulta que després és més social i més sostenible, però realment no cavila, que jo crec que pues, educació des de l'escola, no sé. Jo penso que és un poc egoista el punt de vista, o ha de ser molt egoista. Ha de ser que t'ha de tornar. Si no te torna, està mal plantejat. Una economia social o arrelada al territori és en la qual tu fas unes accions i un dia o un altre a tu te tornen, perquè és un territori menut i una comunitat menuda. Vull dir, si jo recolzo una cooperativa de trencar anel o el que siga, al final, algun dia, un fill meu, un cosí, treballarà en la... És tan senzill com el que hem treballat tota la vida. El que ens hem oblidat és que les coses tenen que tindre una raó de ser en un territori concret i una gent concreta. Ens hem oblidat d'això, en què les empreses menudes estem en perill, però som la base de l'economia d'una societat lògica i humana. Què fem mal? Pues apuntamos a la juerga, en realitat, apuntamos a la juerga, o menysprear una forma de vida que teníem que era l'adequada i que ens pareixia que tenia poques llums, no? I que no n'hi havia cine i tal, no sé, tal vegada ens hem deixat portar, no? I és fàcil, per l'administració pública, la societat en general també és molt fàcil, no? Seguir un camí que pareix que estiga basat en turisme de playa, fabricació de cotxes, indústria química i 4 coses més, que quan falla una se trenca tot. Jo recordo conèixer a un home de Vilar de Canes que me deia que ell era una multinacional en si mateixa, que ell era capaç de treballar en un any en 10 coses diferents. Igual anava a fer trufa, que cuidava uns bancals, que tirava de menjar als porcs, tal i qual. Vull dir,
redibuixar aquest estil de vida o intentar veure que no tenim que viure com us han dit que s'ha de viure, no? I això és principal, i no sols de vida, sinó de treball. Això és molt difícil, fer aquestes preguntes és molt complicat. Però mira, si treballem en l'hostaleria haurem de continuar treballant els caps de setmana i en les vacances de mes. Això és impepinable. Hem fet mal moltes coses, però jo crec que sobretot és deixar-nos haver seguit el camí que marcaven com el bo i no era, i sabíem que no era bo. Has dit que era una perspectiva egoista, no? Sí. I jo igual si no estic d'acord en tot el que has dit, però no ho veig egoista, perquè si tu realment busques el bé de tots, tu estàs en el sac, no? O sigui, l'eufemisme és egoista anar en la línia i per a rebre diners i... No, l'egoisme pot ser a curt, a mig o a llarg termini. Jo soc egoista a llarg termini i m'he igual el temps d'espera. El que sé és que el benefici em tornarà. No parle d'egoisme al millor del sentit més estricte de l'egoisme. Pensa't això, que d'un moment a un altre, no a mi, als meus fills, als meus nets, es arribarà, el que tu volques en la terra, al final, d'alguna manera, a tu, al teu entorn, diríem, és un egoisme, entén-lo bé, un egoisme sa, no? Sí, jo me'n recorde que me contava un familiar que s'abuelo li havia plantat una garrofera. Clar, la gent abans li plantava una garrofera pel net, pel fill no, perquè si la plantava pel fill no donava temps que creix que no donava garrofes. I això era l'egoisme el que preferís. Exacte, no? Pues que jo plante garroferes pels nets, no per als fills. I vull dir, tot això ens tornarà. Tot el que tu aportes al territori en sentit, ho has de pensar en aquest sentit, un poc de que ens va tornar, segur. La generació d'empleament en el medi rural beneficia a les generacions futures, no a les presents. Hem d'incidir en aquestes coses. I hem de tindre una vista, una visió a llarg termini, no a curt termini. Els problemes no solucionen en una decisió política d'una conselleria d'economia sostenible que diu que a partir de demà, pam, no és així. El que anem a buscar és un canvi de model que d'ací, els anys que sigui, tindrà els beneficis que es plantegen, però no són d'avui per a demà, és molt impossible. La tendència, l'enemic és grandíssim, l'enemic està ahí, som part de l'enemic, vivim segons un model de societat que és el que tenim. Lluitar contra ell és complicat. I no deixa de lluitar cada dia sabent que soc part d'ell, però no puc eixir en 2 dies, tindré que eixir en companyia de molta gent i en molt de temps. I és un poc, crec que la clau de canviar. Puc fer un comentari curiós que no m'he quitat la presentació. I ells són els millors. Que un dels punts claus, diguem, que jo vull, jo vull que el meu producte se consumisca en la comarca, en la zona. O sigui, jo no tinc pàgina online per a comprar per internet, o sigui, a mi on me troben per Instagram o per Facebook, que tinc el telèfon, o no me poden trobar de moltes més maneres. O sigui, jo vaig directament a la tenda i normalment els accepten prou el meu producte i una vegada comença la roda, una vegada comença la roda, si les esmenes que s'ha portat s'acaben, eixa roda ja no s'acaba, l'experiència que tinc. I jo vull que se consumisca el meu producte així, com el producte que se faci, el vi que se faci a Benlloc, o com la tomata que se fa a Montalba, per exemple, perquè a mi me donava molta ràbia a la tele quan veia l'anunci de certs, bueno, hem de dir marques, però bueno, de certs gelats que posaven en valor l'armera de Califòrnia. Jo veia això i dius que la pots posar, realment tu pots posar algun valor de l'altra part del món si és més bo, però és que realment l'armera de Califòrnia no té res que veure amb l'armera d'ací. Entonces, és que giren la pilota per a donar-li valor a lo que deurien d'haver amagat damunt. Entonces, per això vull que se fiqui en valor, o sigui, i que el meu producte se consumisca així perquè la gent sàpiga que així se fan uns productes molt, molt bons.
Està clar que quan ve algú al restaurant i demana una hamburguesa està fallant tal qual. Però passa. Al final una miqueta del que deies, del que comentaves abans, de l'avi que li plantava la garrofera al net, com han viscut el procés els vostres familiars? Perquè entenc que han sigut els principals que, bueno, doncs, quan va bé, però també en molts moments complicats. Llavors, en el teu cas ha sigut un fill, llavors tot això encara ha sigut molt més complicat, no? Jo en ma casa ja no pregunto. I les sòcies de Mardefulla són les meves filles. Ho diuen, elles són... Jo soc el mandal, no? Estan acostumats a aquestes coses. En ma casa fan seu el projecte, fan seu, no hi ha problema. I jo crec que un poc també comuniquen en el seu entorn, no? En l'institut, en la classe, en tal i qual, elles, doncs la meva dona en el treball, elles sense voler conten les experiències que diem a casa. Són comunicadores fantàstiques, vull dir, això, a més, la família de Juanma, que és el fundador i el gerent de Mardefulla, i la meva, formem ja també un poc una família més gran i és intent. I jo moltes vegades pensem en la família com una cosa, no sé, té un cert en la empresa i en aquestes coses com algo de sesgo negatiu i tal, i en el nostre món les famílies són part inevitable i boníssima de qualsevol iniciativa que es pugui crear. Jo crec que els meus pares estan molt contents i de cara, o sigui, quan algú es diu que les meves germanes estan molt bones o es parlen bé de mi, ells se fan molt contents, però ells alegria no me la transmeten a mi. Saps? Entonces, crec que és un poc difícil la relació. No és difícil perquè ajuden i això, però sí que hi ha vegades que el tema del xiquet el va néixer a gener i jo antes portava unes 30 hectàrees i ara he reduït, ¿vale? O sigui, jo m'he guisat terres en l'última campanya, doncs allà al novembre, quan vam acabar de collir tot, armeles, garrofes, olives, la terra que tenia alquilar, la que no volia, doncs me la vaig guisar. I claro, i mon pare i ma mare no volien. I dic, xap, que no veu? I dic, jo ara no us ho dic, però dic, ara, si no mos haguessin deixat aquesta terra, no podries. No se podria. Estàs plantejant un futur molt negre per ampliar la família. No. En el cas de tus pares segur que no, però sí que he vist, i en altres casos no en este, molta gent que quan mira els fills que han aconseguit viure de la terra d'una forma diferent han pensat, jo no vaig ser capaç de fer-ho. Jo vaig deixar això abandonat i vaig anar a Castelló o a València o fora. I ha tornat i això dona un poc de ràbia, no? Sí. Això és inevitable. Blas, i en el teu entorn com... Perquè, claro, jo per mi, que hagis estudiat també tot el que hagis estudiat i que ara te dediques un tant a la terra, a mi és molt guai, però, claro, no té el món d'aquesta mentalitat, no? Segur que has tingut reaccions enfront d'això curioses. Sí. Però hi ha hagut gent que no ho ha entès. En tot el que has estudiat i ara te dediques a això. I dic, és que precisament si no hagués estudiat tot això, no me dedicaria a això. Això és una falta de cultura també nostra en aquest sentit, perquè jo m'he donat compte que en França, en Bèlgica, en Holanda, en molts països, els explotadors de qualsevol tema, per menuder que siga, són gent formada universitària o en escoles de capacitació. Sí, és que tots. Jo quan per exemple, hi ha gent coneguts que diuen no, jo a la terra no me dedicaria perquè diguem que soc massa sabut i dic, és que tenen que cuidar de la nostra alimentació, són gent intel·ligent, no...
saps? És que al final tant els ramaders com qualsevol empresa que transforme producte és que han d'estar formats perquè se dediquen a alimentar-nos. Tu ficaràs l'arquitecte d'ara a fer bancals, veuràs tu el que veuràs. Yo tengo una pregunta doble. En primer lugar, me gustaría conocer de qué os sentís más orgullosos de vuestras empresas y luego dónde os gustaría estar o qué os gustaría conseguir con ellas. Podem posar musiqueta? No passa res, jo ho dic en seguida. El que més orgullós estic de l'empresa és d'haver creat llocs de treball, per exemple. Això jo crec que és, per a mi, una de les coses més boniques que hem fet. I on volem estar? Jo crec que volem estar a que ens copien. La meva aspiració a que ens copien, a que n'hi hagi més empreses paregudes a la nostra i que les persones als que és agrat puguen triar i vindre i pegar una roda i que es cree una tendència. Això seria ideal. Jo del que estic més orgullós, no ho sé, de tot probablement. No. Jo ho tindria clar en el teu cas, les armeles estan boníssimes. Però perquè encara no s'ho proveix. No, realment jo crec que ho vaig dir abans. Probablement, per exemple, estic molt orgullós quan vaig a un nou local, accepten les meves armeles, les fiquen ahí a la venda i potser al cap de 2 setmanes me quirden o quirde jo i me diuen porta'n més que ja no te queden. Ahí estic molt orgullós. ¿Vale? Però també, conforme he dit antes, jo crec que quan vaig fer el trueque de les closques d'armela i vaig obtindre un benefici, ahir vaig estar molt content perquè si calcule els quilos de crosta d'armela que hem venut jo i tota la resta de la comarca esta, és que seríem rics i no som rics nosaltres. És un altre el que s'ha fet ric. I després, on vull que plegar? Realment no vull créixer molt. La meva idea és no créixer massa, o sigui, 2 o 3 persones, portar el negoci i un poc és treballar el menys possible. Això és molt bo. Això volia preguntar-vos, el tema de l'estil de vida, la qualitat de vida que teniu, si ha canviat molt des que vau començar fins ara i què heu anat canviant i modificant conforme heu anat evolucionant? I jo ara sí que també ha sigut coincidència que ha nascut Quim, però jo l'horari que faig ara no vull deixar de fer-ho. Vull continuar en ell i no vull... És veritat que també, fins a arribar on estic ara, al principi has de fer moltes hores, perquè les has de fer, perquè si no, no és. Però jo no vull fer el que fer, han hagut temporades d'estar 12 o 13 o 14 hores treballant, no a pinyol, però treballant, però que realment considere que era necessari per a poder plegar on estic ara. Però això, per exemple, hi ha vegades que hi ha gent, sobretot la gent d'ací, diguem, d'antes, no veu bé que tu digues que jo vull treballar poc. Jo vull treballar i a mi el meu treball m'agrada molt, però jo vull treballar el menys possible. Jo estic totalment d'acord amb això. Estic en contra de la política de mercat. Això de la cultura de l'esforço no m'ho crec. Això és mentira, tot això. No, és veritat. Treballem, o hem de treballar 1.750 hores anuals, doncs això és el que hem de treballar. El que sí que som partidaris és la flexibilitat. I això, i d'acoplar la teua vida o el teu treball a la teua vida i intentar fer aquestes coses, però això és borratge, l'exemple que estem donant, inclús els polítics, és que jo m'alce a les 6 del matí, me'n vaig allà i torne... Això no és vida i no s'ha de donar aquest exemple.
hem de repartir la feina entre tots i entre totes, no hem de fer cada un tota la feina i això, i si podem treballar un poc menys, millor que millor. De forma, el que n'hi hauria que pensar és en la cultura no de l'esforç, de la cultura de treure-li rentabilitat a les hores que treballes. Sí, de ser molt efectiu. Sí. De saber a què vas, què fas primer, què no fas primer, i ja està, però això de que ens diuen que és per a triomfar en la vida. Jo no vull triomfar en la vida, primer i principal, jo vull triomfar en la meva vida, que és diferent, i vull treballar el que tu has dit, inclús jubilar-me el més pront possible. Per això, fugim d'aquesta imatge de que n'hi ha que partir-se el cos i el cap, n'hi ha que treballar molt, quan n'hi ha que treballar molt, n'hi ha que descansar quan n'hi ha que descansar. Jo volia fer una pregunta al Josep. Has parlat en la teva intervenció de banca ètica. Voleu conèixer un poc més sobre ICCAT, sobre aquest apartat i com ha estat l'experiència? Sí, quan vam fer el projecte financer, perquè t'obliguen a fer un projecte financer, a tu com si fos una empresa, i vam pensar que la millor banca és la del territori. Jo soc soci de la Caixa Rural del poble, Juanma també el vaig fer soci de la cooperativa de crèdit i tal i qual, ja és mentira. Ens hem carregat absolutament el sistema financer valencià. No hi ha banques pobles que te coneguen, que diguen tu qui eres i necessites això, vull dir que siga una qüestió més ètica. I al final vam triar dues entitats que es pareixien, fora d'això, tres entitats que es pareixien molt bones. Una era Caixa Popular de València, però que es van dir que com estàvem en Castelló que no financiàvem el projecte. Però clar, com Castelló, segur que València estava molt lluny, vam anar a Itàlia, Banca Popular de Fiare, que ja és banca espanyola també, dels quals a més som part de l'Assemblea Nacional de Fiare, i és un banc, el que vam descartar era Triodos, és un banc que té dues visions ètiques, d'on venen els diners i on van els diners, que és molt important. I són diners que venen de persones com nosaltres, estalviadores, que creuen en l'economia social, i els diners van a projectes que demostren la seva vinculació en l'economia social, i en la natura, la sostenibilitat, en les renovables, en la proximitat, etc., en els valors que compartim. I ells van financiar, junt amb la Caixa Rural, perquè vam arrastrar la Caixa Rural Sant Vicent Ferrer de la Vall d'Uixó a també aportar. I després us he comentat el tema del crowdlending, que és una plataforma catalana que es diu eCrowd que el que fan és sols financien o servicis de plataforma per a financiar projectes d'impacte positiu. Sols. Estan a Barcelona i són una canya, m'encanta. Vull dir jo, seleccionen els projectes i la mateixa gent del seu entorn, del teu entorn, pot tindre i té l'oportunitat de fer una inversió amb un interès dels diners raonable i just per a financiar el teu projecte, sense passar per bancs, perquè moltes vegades, quan passes per banc, se te queda una taca de dir, no, tu ja has demanat tal, no? Com se diu? El CIRCE, no recordo com se diu, que és el teu resultat bancari, de quants préstecs tens per ací, per allà, i no sé quantos. I estos fan un treball magnífic. A més, són préstecs no bancaris totalment assegurats per a l'inversor i sobretot això, donar-li diners més a un altre banc i tal qual, quan la gent pot rebre directament un interès a canvi dels seus diners. Vam utilitzar i va ser fantàstic, va funcionar molt bé. I quina diferència hi ha en el crowdfunding? Com? El crowdlending? En el crowdfunding tu no reps una retribució per deixar els teus diners. Vale. Sí, el crowdfunding simplement tu fas una aportació i potser te donaran que vinguis un dia a dinar o que te donaré una còpia del meu llibre o un pòster o passaràs un dia amb mi o això. I el crowdlending no, el crowdlending és tu deixes els teus diners però tu rebràs un finançament, rebràs un interès a la part dels diners. Sí, després tu deixes els diners i te'ls tornen, no? Com un banc però sense banc. És exactament com un banc però sense banc. I a més pots inclús dir que vas a convidar al teu entorn a financiar el teu projecte directament, sense passar per tu. Tu imagina't tindre que demanar-li als teus veïns deixa'm diners per a fer tal. No és això. Ja és la plataforma iCrowd qui li diu als teus veïns mira, el teu veí està fent un projecte, vols invertir en ell? Canvia molt la tessitura, és molt diferent. S'externalitza
i tal. Jo ara, jo he invertit en alguns projectes que volen fer projectes de caràcter sostenible i jo he posat diners i he rebut a canvi, i ja he vist que he guanyat diners i que sense passar per bancs he intentat ajudar a financiar projectes d'impacte positiu. La veritat és que funciona molt bé. I el que estàs comentant, que no tenia ni idea i que m'està interessant molt, és que al final, bueno, és que quan has dit que està tot mal, és que tenim muntat un sistema. Sí, probablement la gent que invertís en aquests projectes, tant el que invertís com el que rep els diners, tindrà que pagar un interès més baix que un banc i probablement el que invertís els diners li donaran un interès més alt que un banc. El mateix que has dit tu del preu de les rendes, exactament igual. És que dius, hòstia, i això per què no mos enterem? I estem ahí en un cercle. Els bancs que al final te paguen per tindre els diners. Tampoc saps quin recurs pots utilitzar, vull dir, és molt complicat. Jo totes aquestes coses les vas deprenent per a moviment i per edat. No n'hi ha més. Com s'escriu la plataforma esta? eCrow? E majúscula CROW. eCrow Invest. Són de Barcelona, però tenen representació al País Valencià. Funcionen molt bé. Després jo volia preguntar-te, que havies comentat que quan fas un projecte així has de preguntar al territori i a la gent. Sí. En el vostre cas, què és el que vau fer i quines conclusions vau arribar i com ho vau anotar? El primer i principal, n'hi ha una corporació municipal en tots els pobles, que és la representació democràtica d'un poble. I abans de pegar la primera balaustra, el que tens que fer és anar a dir voldríem fer en aquest poble, això, allí, en tal finca, tal i qual, qui són els veïns de la finca, ens van averiguar qui eren els veïns, van parlar amb ells, volem fer això, vos molesta, quins problemes veieu, tal i qual. I jo crec que simplement no és sols cortesia, és també un poc veure quin enemic tens o quin xoc vas a tindre i intentar des del principi saber treballar-te-lo. No tot el que fas va agradar, ni molt menys, ni va ser, però si vas de cara i no amagues les cartes, jo crec que és molt millor. Això vam fer, això, conèixer els veïns de les finques, conèixer la corporació municipal i intentar comprar en l'entorn tot el que podien. Al final després les coses te posen a un lloc o un altre, no? I deixes de comprar així o deixes de fer allà, però en principi tu tens aquesta oportunitat. A més, vam convidar a xiquetes de l'escola del poble a vindre un dia i conèixer-ho i tal. No era per a xiquets, però per a que foren protagonistes. Intentar fer certes coses que ells se pensen que és part d'ells, no? També està en el poble, com el que ensenya l'arquet romà, ensenya també, mira, i també podries veure que han fet un motel. Això era la intenció, que la gent del poble pensarà que és algo més del poble. I vau tindre dificultats a l'hora de que s'entengués el projecte, perquè clar, és algo complex i en la zona... No, en absolut. Jo no sé per què sempre pensem... Jo soc de poble, la Vall d'Uixó és un poble gran, però no deixa de ser un poble, jo m'he criat de poble, i Fondeguilla està al costat i ens coneixem tots. La gent dels pobles ho sabem tot molt més que molta gent que ve de fora, i sabem, no n'hi ha problema, i tenim tele i cotxes i tot. Això n'hi ha que... No ho dic per això, No, jo sí que ho dic, jo no ho dic tu, però sí que ho dic jo, perquè entendre els conceptes que poden entendre en València o en Madrid de la mateixa manera en Alfondeguilla o en Vistabella, és igual, són fàcils d'explicar, no tenen, a més, vull dir, en un món que per alguna cosa la globalitat té que ser bona, no? I és per entendre un poc més les coses i les perspectives. No és un problema, la gent quan veu que una cosa respecta el seu entorn, jo crec que l'entén i ja li pareix bé, no? Si sou tontos, en vez de ficar un cable de la llum ja no tindríeu, no patiríeu, no enxufaríeu el motor. Doncs no se trata d'això. I al final ho expliques. I aquest mateix que t'ha dit això un dia has vist que té plaques solars en la casa. No. Però en aquest sentit heu plantejat algun tipus d'estratègia de comunicació per fer entendre que el vostre és de veritat i que no és un rentar més de cara que moltes empreses les tenen ara per a se fiquen l'etiqueta eco-bio, però per darrere estan fent tot el contrari. És que se posen les etiquetes no van allí a estar, no fa falta. Vull dir jo, és que se posen l'etiqueta són els que estan en un altre medi, els que estan allí treballant i fent les coses allí, l'etiqueta ja la tenen. Però sí és cert
De què és de veritat? Clar que és veritat. Vull dir, tu quan ve un client, jo no és el meu cas perquè no estic allí quasi mai com a personal, no? Ni treballant, però sé com expliquen les coses, no? I vull dir jo, escolta, l'energia és un bé escàs. S'explica, s'ha d'explicar a cada client. Hi ha moments en què es posarà, intentem que no, però n'hi ha un generador, la temperatura no pot pujar més de tal temperatura de confort. N'hi ha unes limitacions que s'expliquen, que se comprenen i que fan que funcione feedback, no? entre qui va i qui ve. Bueno, doncs, ja per últim... Per allí hi ha alguna pregunta. Una pregunta? Ah, digues. Ara m'agradaria preguntar-vos quins consells li donaríeu a la persona que s'està plantejant emprendre en un projecte de base social o ambiental. Quin consell? Consells des de la vostra experiència o també saber un poc les dificultats per les que heu passat. En el meu cas són tan més grans els beneficis que les dificultats, que sí que n'hi ha dificultats, però te n'oblides, no? Un poc. Te n'oblides. I consells seran... Quan uno decidís emprendre algo, siga en el medi que siga, sobretot és que conega bé el que vol fer, que sàpiga el que vol fer i que tinga un camí directe. Ja està, no veig que... És igual tot en la vida. Quan uno decidís tindre un fill, té que pensar que vol tindre un fill i té que ser conseqüent en aquestes coses. Pues això és el mateix, saber a què vas. Tindre un fill significa canviar la teva vida, no dormir tant, perquè tot el que tu saps que jo ja me n'he oblidat. A mi vindran els nets a casa. Això ja... Però tindre una empresa o muntar un negoci o el que siga significa també canviar de vida durant un temps, però el que hem dit, jo crec que estem d'acord. Després d'aquest primer esforç i aquesta primera fixació, després ve reordenar i tindre un altre ritme de vida. Qui té un fill, arriba un moment en què el fill està criat i viu. Nosaltres jo crec que és la mateixa cosa, saber a què vas. Sí, jo crec que pràcticament diria el mateix. Si ells, o si vosaltres creu que el que voleu emprendre o el que voleu muntar realment hi ha una oportunitat ahí i creu que hi ha negoci, jo crec que adelante. Si ho teniu que tindre clar i si ho teniu clar i creu que hi ha possibilitats, doncs feu-lo. Perquè moltes vegades la gent no acaba d'entendre potser coses noves que se fan, doncs potser vos arribaran pels ulls coses en plan que això no funciona o que això ja està fet i... Doncs jo el que vos diria és que si vosaltres creu que el que aneu a muntar té futur, munteu-lo. Com us ho munteu a vosaltres i ja veurem si no n'ha Doncs bé, jo, per acabar... Volia acabar principalment amb una frase que ha comentat Carla, que era que d'una dificultat es pot generar un valor. O potser digue-li d'una dificultat o d'una tendència poc freqüent, com seria en el teu cas de dir escolta, la gent està tornant al camp, per què està tornant al camp? Si això tu ja has estudiat molt, vés a fer una cosa més, diguéssim, més tècnica de seleccionar un producte i ja està. Llavors és com, bueno, doncs d'una dificultat també es pot generar un valor. Llavors, ja per últim volia agrair-vos sens dubte que hagueu vingut i que haguem pogut conèixer la vostra experiència, sobretot perquè el que volem transmetre és que aquest tipus d'empreses i aquests models són possibles. Ja no només que són possibles, sinó que ja existeixen. I ja no només que existeixen, sinó que a més són viables. O sigui, és com a... Ostres, no ens hem de barallar amb tothom per explicar-li que realment un tipus de projectes d'aquest es pot financiar d'una forma més alternativa i que pot arribar a ser a aquesta viabilitat, es pot tindre molt de rendiment. I escolta, per què no? El mateix que un model convencional. L'únic que li hem de donar és aquest valor afegit i de la dificultat fer un valor i una aposta cap a aquesta vertent. Llavors nosaltres, dintre del nostre cicle de tallers que fem a la Niuada...
A veure, Vaig a el la programa és diferent aquí. Bueno, dintre nosaltres del programa de tallers que tenim a la Niuada, com a centre d'emprenedoria social que som, que volem ajudar a persones que estan potser en els vostres inicis, diguéssim, ajudar-los amb, doncs, per exemple, genera molta demanda el tema de la finançació. Perquè la gent, a més, quan parla d'emprendiment social, potser tot l'altre t'ho compra, però quan parles de diners ja diu, doncs a veure, amb els diners ja és un altre tema. Llavors que tot això és possible. Llavors nosaltres volia presentar-vos també el segon taller que teniu perquè pugueu vindre, que el segon taller és per marcar la idea i el model de negoci. Llavors, no res, acabar donant-li moltes gràcies a l'Assegut, a Marc de Boires i a Josep Antoni de Mar de Fulles per haver vingut a la nostra jornada, a la nostra primera jornada, que esperem que no sigui l'última. De fet, estem acabant de tancar les dues següents jornades, precisament perquè volem, donar visibilitat a aquests tipus de projectes, que es pugui generar una interrelació perquè aquest centre acudeix gent amb aquest tipus de valors i de voltes ensenyar-li als nostres emprenedors que poden tindre un reflex i una realitat més enllà del paper que tots volem, perquè tots volem canviar, tots no, molta gent vol canviar el model, però poca gent acaba fent alguna acció. Llavors aquesta gent que sí que la vol fer, nosaltres el que volem és acompanyar-los i sobretot amb aquests exemples que no s'ha acut ningú altre referent més a prop i amb més pes, sens dubte, sou un bon exemple d'aquest èxit en el que seria l'emprendiment social. Moltes voltes, inclús per sobre de que us plantegeu ja directament amb aquesta etiqueta d'emprendiment social, que moltes vegades, jo quan parlo també comento que són valors moltes voltes inherents ja als projectes i als conceptes de la gent per aquí de la perifèria. Llavors, amb aquest projecte que tu comentaves, escolta, ja li donarem després el nom, però si tu ja tens aquesta actitud, probablement el projecte es desenvoluparà molt millor i alhora tindrà tots aquests valors socials que tu inconscientment ni sabies que tenia. Llavors, no res, per acabar, donar-vos les gràcies a tots i a totes per haver vingut i us esperem la pròxima jornada. Moltes gràcies.